millor entrenador del Barça, si fos la meva decisió, el millor que passaria seria que seguís Xavi, tot i sí, les curves. Si no ha de seguir Xavi, per mi, en les condicions en les que podrem fitxar, tenir tracte amb els joves, els diners que tindrem, tot, per mi, Jean-Francesc Ferrer Rubí. O Jordi Ferran. No, per mi també Xavi és una bona opció, seria la millor. M'agrada la de Rubi, m'agradaria gent de la casa també, però per posar elements nous, crec que és moment, en el cas de que Xavi no segueixi com sembla ser, de que entri algú nou. Per tant, s'ha parlat de Zerbi, no em semblaria malament, però jo crec que Nagelsmann és algú que després de la mala experiència al Bayern ho podria fer molt bé. Penso igual, per mi seria Xavi, una llàstima que no pugui continuar. M'encantaria veure Mitchell, encara que a tu no t'agradi que el fem agafant de Girona, però crec que el Barça necessita un canvi d'una figura una mica més dura, no? Si a Xavi l'ha pogut tot aquest entorn, crec que necessita algú que pugui gestionar-ho millor.